Per... Molt bona vesprada, saludem des del pavelló municipal de voleibol de Xàtiva, des d'on està disputant-se el partit de la 14a jornada de la Superliga masculina 2 de voleibol entre el Club Xàtiva Voleibol i el Club Voleibol MB de Lugo. En estos moments el marcador és 5-3 favorable a l'equip local. María Ángeles Vidal, molt bona vesprada, benvinguda. Bona vesprada, José Luis. Bueno, en principi un partit que enfronta l'equip local contra el cuer de la classificació. Sí, és un partit que se juga en la part baixa de la taula de classificació. El MB no ha notat cap punt en esta lliga, ha incorporat un jugador per esta segona volta buscant refer aquesta situació, més que és complicat. Tal vegada Lugo no tinga tant per perdre com nosaltres. L'equip local sí que té que garantir aquests 3 punts per a poder tindre una situació de tranquil·litat en la lluita per la permanència. Per part de l'MB Lugo estan jugant Diego Balín amb el dorsal 1, Guillermo Marcos amb el 2, Álvaro Bustos amb el 8, Carlos López amb el 10, Nico Armesto amb l'11, Víctor Jumilla amb el 15 i Everton d'Oliveira amb el dorsal 18. I per part del Xàtiva Voleibol, Adrián Pastor amb el 3, Rubén Martínez amb el 4, Joaquín Marzano amb el 8, Sergi Sauco amb el dorsal 10, amb el 16, Quique Mateu, amb el 17, Borja Bueno i amb el 1, Carlos Acedo, un jugador que la setmana passada va ser notícia per la seva actuació. Sí, va ser jugador destacat, va ser el lliure de l'equip ideal de la Superliga 2, està fent molt bones actuacions. Jo crec que a més n'hi ha que reconèixer-li el difícil paper que ha tingut substituint a Pablo Pelejero i reconvertint-se en un jugador de 4 acostumbrat a participar en tasques d'atac a ser un jugador que ara mateix sols està dedicat a les tasques defensives. Hem de recordar que l'equip visitant només ha guanyat 2 sets en el que portem de campionat. Estem ja en el tercer partit de la segona volta. Sí, és un equip que és molt jove, que és un supervivent de la categoria, ha estat algun any també militant en la Superliga 1, tot i que dir que no ha sigut mai un equip consolidat en cap de les dues categories. Però sí que any tras any, en juvenils, 2 o 3 fitxatges interessants que han pogut incorporar i van mantinguent un clàssic del voleibol nacional, tant masculí com femení, en quasi totes les categories. Bueno, el primer set que ha començat amb domini local, però ara s'està estrequint el marcador, tant que ha provocat el primer temps mort per part de l'entrenador local, Pedro Avia. Sí, semblava que anava a ser un partit prou còmode, els primers punts així ho aparentaven, donaven indicacions de que sigui així, però la realitat és que l'equip de l'MB s'ha refet i està apretant ahir en el marcador ja tan sols un punt i sobretot en bones actuacions que han fet que la defensa local no poguera controlar cap jugada pràcticament de sortir 5 punts. Esta jornada i la pròxima són claus per a que el Xàtiva Voleibol assegure la seva permanència de cara a l'any que ve. Sí, el partit d'avui, els 3 punts d'avui i la setmana que ve, en les 2 pròximes setmanes, jo crec que deguem somiar en poder consolidar la categoria, poder ja reafirmar-nos com a un equip que ha pujat a Superliga 2 i que se manté en esta categoria. L'anterior jornada a casa se va vèncer al Club Vigo Voleibol, el partit d'avui que és contra el Cuer
i la pròxima setmana que visitaran el Club Vòlei Llars Mundet de Barcelona, un partit que es jugarà al pavelló olímpic de la Vall d'Hebron, i són punts que teòricament haurien de servir per a que els xativins s'establiren ja a la categoria. Sí, per una part la necessitat d'aquests punts i per l'altra part són rivals directes que si tu els sumes, ells tampoc els sumen. Confiem en el partit d'avui de cara a l'equip de Llars Mundet. És un equip que de local apretarà més que va apretar així, i jo penso que és un molt bon equip, que realment tal vegada la seva pitjor posició sigui la de col·locador. Té molt baixós, que jo crec que en una espenteta en la vessant de la distribució de joc canviaria molt. Aleshores n'hi ha que esperar a veure com es desenvolupa aquest partit i en quin talent mos hixen a jugar els catalans. Ha sigut bona la recepció de Borja Bueno, ho ha solucionat Carlos Salcedo. La rematada per 4 de l'equip de gallec. Passa la pilota a l'equip de Xàtiva. No hi ha hagut ahir massa enteniment entre la defensa gallega. Bloqueig bo ara de l'equip visitant. Adrián Pastor i el baló al sostre. 11-8. 11-8, a més en una jugada molt disputada, molt peleada per l'equip local, i amb prou mereixement. Jo crec que han alçat dos pilotes molt complexes. La pilota còmoda li l'han llançat, li l'han regalat a l'equip contrari, però en la zona d'interferències, i això ha propiciat que se poguera atacar finalment. El baló que se'n va fora de Quique Mateu. El segon saque que desperdicia consecutivament l'equip de Xàtiva. Traurà ara Everton de Oliveira, el fitxatge brasileny. Sí, un central molt alt que, pel que com us comentaven, tanca un poc l'estructura de l'equip. Pràcticament estaven jugant en un central i jugadors que no eren directament centrals, sinó que feien eixa tasca. I sembla que això ha pogut no destacar molt, no ser una figura brillant, però sí consolidar un grup més uniforme i amb més possibilitat de lluitar. Esperem que no siga avui quan se destapen definitivament i que l'equip local pugui anotar els 3 punts. Bueno, de moment l'equip local que manté la diferència del marcador, temps mort ara de l'entrenador visitant Diego Taboada. Com comentàvem, l'MB és un dels històrics del vòlei espanyol. Sí, la seva primera andadura va ser a soles en vòlei femení, en el clan, les mítiques Bouza, tota la família lucense que va lluitar i va alçar el voleibol en la zona, i després, a poc, s'han anat incorporant la categoria masculina. Tenen equips en totes les divisions, en totes les categories, sempre han estat ahí. Esperem que el saque de l'equip local ara no ajude a l'MB a aprofitar aquest temps mort i refer-se una miqueta. L'avantatge són 4 punts, però caldria ampliar-la si és possible. Trau Borja Bueno. Mondejar col·locant per a Diego Balín. Reclamen que ha xafat, però no la línia de 3. Sí, reclamaven, però no. Em sembla que no, des d'ací dalt. Des d'ací. Una rematada de Carlos López. Que a més d'anar directament al piso ha provocat la xarxa del bloqueig setavense, que és realment el que ha xiulat el col·legiat. Traurà el col·locador Antonio Mondejar. Quique Mateu, ràpida ara la combinació, Joaquín Marzano, 14-10. No era gens fàcil, aquesta col·locació, el baló anava molt passat i Quique Mateu ha tingut que esforçar-se per a poder traure el petroli d'una recepció justeta. Torna Rubén Martínez a la xarxa. Mondejar buscant. Ha tret ahir el baló. Li ha colpejat més a ell, a Joaquín Marzano, però finalment donat. Ara sí. Bueno, ja era una llàstima.
perquè la Llàstima que defensa... després d'alçar aquestes dos pilotes la falta de la tocada de la xarxa ha acabat en la jugada. Sobretot perquè a més ha sigut una rosaura més que un enganxar en la red. Han Molt bé, detingut ahir la Carlos. combinació ràpida. Sacco contra bloqueig, punt per as de Xàtiva, 15-11. I a més en una pilota molt complicada per a Sergi Sauco, que tenia molt ben tancat el bloqueig i que pràcticament en el poquet angle que li ha deixat a la diagonal curta ha pogut clavar-la. Veurà Adrián Pastor. Dejar per a Diego Balín. Toca el bloqueig de Xàtiva. Se tornen a posar a 3 punts en el marcador els gallecs. 15-12. És el moment pausat del set que hi ha que aprofitar i intentar despegar perquè si no arribes ja... Se li va el valor a Víctor Jumilla. No voler aprofitar la presència de Borja en la part davantera del terreny de joc, de Borja Bueno. És un atacant més contundent que Sergi, a veure si Sergio, Borja i Rubén poden fer alguns punts en este saque de... Posat en problemes ara el saque de Sergi Sauco. Vol bloqueig de l'equip de Xàtiva. Mandejar, buscant a Guillermo Marcos, trau i se valor la defensa local. Mandejar per a Everton de Oliveira. Inapel·lable. Sí, inapel·lable. El valor ha estat molt ben jugat, però a més el bloqueig estava un poc en el nostre camp, no ha invadit suficient com per atacar una pilota que va atacar sense aquesta contundència. Se li va fora ara el valor a Diego Balín. Sí, estan donant moltes facilitats, massa errades, són moltes facilitats per a un equip que ja ve arrastrant 3 punts de diferència que ens permetís acostar-nos al final del set en més comoditat. Rubén Martínez buscant l'angle i la mala recepció de Guillermo Marcos. Poc freqüent que Rubén Martínez aconseguisca un punt directe perquè la seva destressa en el servici no sempre ha sigut la principal arma de Rubén. I estos 5 punts d'avantatge provoquen el segon temps mort de l'equip visitant, que ens trobem ja en el tram final del set i és una diferència considerable. En cas de mantindre-la amb l'intercanvi li seria prou per a l'equip de Xàtiva. Sí, per això, a pesar de que encara no estàs en el final de set, l'entrenador s'ha vist obligat a demanar-lo, sobretot perquè a més venien d'errades directes seues, sobretot en el saque, i evidentment no se pot mantindre aquesta diferència si tens encara alguna expectativa de pelear per el set. A veure si Rubén torna a fer-nos una sorpresa en la seva estadística de saques. Torna a repetir, es deixa un cop més central, Mandejar per a Everton Oliveira, treballa el recurs perquè havia arribat abans a la rematada. Guillermo Marcos, des de 4, punt. Sí, la meitat del punt ha sigut Oliveira, que ha votat en tanta contundència que ha fet creure, ha enganyat perfectament a Joaquín Marzano, que ha votat en ell a per totes, impossibilitant la seva arribada a ajudar a Quique en el bloqueig. 18-14 i és bona excés de vista de l'equip local. 18-15, punt directe de saque. Sí, Sergi ha calculat, era un saque que venia des de molt darrere, molta trajectòria, i això ha fet pensar a Sergi que... Quique Mateo per a Borja Bueno contra bloqueig, la trau excel·lentment Diego Balín, la passa Álvaro Bustos, però aquestes errades que no se poden tindre. És que és incomprensible que un lliure que domina perfectament aquest gest tècnic ha sigut la incertidumbre d'esperar que algun dels seus companys poguera atacar aquesta pilota i al final l'ha llançat fora incomprensiblement. 19-15,
per al Xàtiva Voleibol. Acaba de traure Quique Mateu sense problemes, mala recepció i Bueno que matxaca des de 3. Sí, ahí tenia tot al seu favor, poc més a dir. L'únic que podia haver fallat era que o li haveren bloquejat, però Oliveira estava pràcticament desubicat, estava d'esquenes, era impossible, i que ella s'havia plenat de pilota. Gran saque de Quique Mateu, dificultant tant la recepció que s'ha anat al sostre. Sí, Quique, que venia d'haver errat el seu servici en la rotació anterior, esta vegada no sols no l'ha errat, sinó que ha aconseguit el punt directe. Acaba d'entrar el primer canvi Alejandro Pérez per Guillermo Marcos, intentant detindre la ratxa de l'equip de Xàtiva, que domina el marcador 21-15. Quique Mateu, tercer saque consecutiu, també molt bo. Everton Oliveira, el bloqueig que se'n va fora. I a més havia acudit perfectament Borja a ajudar al bloqueig de Joaquín Marzano. Estava molt controlat Oliveira, però la contundència de l'atac ha impedit. Bueno, ha fet el canvi de col·locador l'equip local, entra Fran Ferrer. Sí, entra Fran Ferrer, renuncia al doble canvi, a la jugada del doble canvi, però Se li ha anat el bloqueig sí. a l'equip de Lugo. I ara entrarà Guillem García per Borja Bueno, per traure. Per traure. Sí, són jugadors que no tenen una estadística molt bona en el seu servici, però bueno, Guillem ja hem parlat d'ell en algunes ocasions, és un jugador cadet, però que té molta seguretat en el servici, dirigeix perfectament les indicacions que li marquen els entrenadors. Això ha sigut un regal, el que diguem nosaltres un penalti que ha aconseguit que li ficaren la pilota franca totalment a l'atac senavense. I a més d'això, no sols es pot traure, sinó que darrere s'apanya estupendament i és capaç de passar les 3 rotacions si serà necessari darrere sense cap problema. Bueno, es canvia ara de lloc, Guillem García, i ara se li va contra la xarxa. El deixa, Pedro ha decidit que li dona el premi a pesar d'haver errat, però el deixa en camp. Suposo que l'equip contrari demanarà que li traguin a ell. No. Nico Armesto, s'excisa per la sessió. Ferrer per a Adrián Pastor, que continua fent punts des de zona 4. Perdó, des de zona 2, sí. La seva zona especialista per aquesta zona és molt eficient. Bueno, i este pot ser l'últim punt d'este primer set. Bandejar, ho impedís Víctor Jumilla. Ja ha girat molt bé Rubén, ha canviat tota l'orientació. Rubén estava bloquejant tota la part de l'atac sobre la zona 5 i ha girat i la defensa no ha pogut controlar la pilota. Nicolás Armesto, al saque, la recepció de Guillem García, un altre per Adrián Pastor, que continua sent imparable i fa el punt 25. Sí, a pesar de la diferència en el marcador, la veritat és que no n'hi ha tanta diferència en el sentit general del joc d'ambos equips. Tal vegada les errades en el saque i alguna bona actuació de defensa de l'equip setavense, 2 o 3 jugades que han pogut controlar i a pesar d'estar en situació contrària, en situació adversa, han remuntat i han guanyat el punt. Jo crec que han sigut les claus d'aquest primer set. Crec que no puguem esperar que la tònica continua. Jo suposo que li demanaran a l'equip d'MB que controle, que a lo millor arrisque una miqueta menys, sobretot en el servici, però clar, això també pot propiciar servicis molt fluixes que ajuden a la construcció de l'equip setavense. Anem a esperar a veure com arranca este segon set i a veure també les alineacions dels equips que donen els dos entrenadors. 25-18 en 23 minuts.
I hem de comentar que segurament una de les notícies d'estes jornades serà la primera derrota del líder, del Camp Ventura Palma. Derrota i, a més, derrota 3-0. contundent. O sea, és notícia, ho comentàvem abans del partit, però és més notícia per la contundència del resultat. La veritat és que ho van comentar el dia que jugava així l'equip de Palència. És un equip que va cap a dalt, que té les seues competicions i enfrontaments internacionals pràcticament ja a la volta del cantó, i la seva preparació fa que cada dia juguem més, però l'equip del Camp Ventura és pràcticament un equip de Superliga 1, és un equip que salvant un parell de peces que tal vegada calgueren reforçar-les, qualsevol jugador podria estar jugant en aquesta categoria. Ha sigut realment una sorpresa i espero que sigui positiva, que hagi sigut un bon partit i que realment és que l'equip de Palència hagi jugat millor que Camp Ventura i no que a Camp Ventura li hagi sigut un mal partit. Això serà una bona notícia per el propi bòlit i per la promoció de la selecció espanyola, que anirà a representar-nos millor preparada si cal. Tot a punt per a que comenci el segon set. El primer, com ja us hem comentat, ha durat 23 minuts. Invasió claríssima de Víctor Jumilla. Sí. Ell mateix està disculpant-se perquè jo crec que l'ha vist massa clara, però que havia tocat perfectament la pilota per intentar col·locar-se-la a un company, i això és falta en qualsevol dels casos. Joaquín Marzano, ara és bona la recepció dels gallecs. Molt bé. I també millor encara el bloqueig de Xàtiva. Molt ben tancat, els dos, tant Adri com Rubén, han aconseguit tancar un bloqueig que era molt complicat per a l'equip lucense passar-ho. 2-0, Joaquín Marzano, Mandejar, obrint per a Carlos López, que ha jugat contra el bloqueig. Sí, clarament, i ho ha aconseguit. La veritat és que Joaquín Marzano ha arribat, ha fet un esforç, a pesar de ser un jugador que no participa habitualment de les tasques de defensa per la seva condició de central, que és substituït per el lliure, però ho havia res del bloqueig. Havia arribat la defensa a agarrar la finta, però el bloqueig ha tocat la xarxa. Això dona 2 punts d'avantatge en el marcador per a l'equip local. Traurà, si no m'equivoco, l'únic jugador esquerrà de l'equip de Xàtiva, no? Adrián Pastor. Sí, l'únic, no n'hi ha cap més. Normalment els esquerrans juguen per zona 2, és el seu cas. En el cas de l'estructura esportiva de l'equip de Xàtiva, sí que és de veres que quan entra a la xarxa se queda una rotació jugant per zona 4 i atacant per ahí, i les altres 2 rotacions són les que juguen en zona 2. Se li va altíssima a Víctor Jumilla. La pilota després d'este saque. Sí, se li ha anat molt. Són les errades que estan fent la diferència del partit, a més errades no forçades, perquè tampoc estan fent, quan claven el saque tampoc estan fent massa mal. Ara rectificat Diego Balín, i això li ha servit per a aconseguir el punt des de zona 2. Sí, a més en un atac molt fluix, i realment jo crec que he de considerar-lo més una errada de la defensa setavense que un bon atac. La recepció de Sergi Sauco, Quique Mateu que busca Borja Bueno, la defensa, Everton. Té molta picardia, Oliveira ja ha jugat amb molta picardia, sabent que entre aquesta situació de valor anaven a anar-se. La defensa, la salva Quique Mateu, Sergio Sauco, este pot ser el punt més disputat del que portem de partit, va un bloqueig de Rubén Martínez. Ara sí que ha xafat i l'àrbit ho ha vist. Molt poquet, però lo suficient com per a cometre la infracció, i en una jugada important perquè és psicològica. Ha sigut el punt més disputat. 5-3 per al Club Xàtiva Voleibol. Torna Marzano, el dorsal 8. Davant de la xarxa. Sergi Sauco podrà contar poques vegades que ha atacat un zaguero col·locat en el peu. Mandejar buscant de nou a Balín, ara el bona la defensa de l'equip de Xàtiva.
Marzano, que l'ha passat com ha pogut. La rematada de Carlos López, que no portava massa dificultats, però li ha servit per a fer punt. Sí, estava molt tancada la defensa setavense. Han decidit tàcticament no bloquejar els zagueros, cosa que és una decisió de l'entrenador. I bé, jo crec que de moment l'atac que estan fent de zagueros no demostra que sigui necessari el bloqueig, però sí que requereix més intensitat en la segona línia de defensa, perquè no és que sigui molt fluix, però també és un atac. Una nova errada en el saque de l'equip gallec. Sí, no tenim a l'abast les estadístiques, però sí que porten un fum per a l'alçada de partit que estiguem. Combinació ara rapidíssima entre Nicolás Armesto, entre Antonio Mandejar, entre el colocador, y Everton Oliveira. 6-5. Sí, els acompanyants de l'MB aprofiten esta aproximació en el marcador per a fer-se sentir en les grades. Vamos a ver el recurs de Marzano, i este també, perquè el primer ha sigut contra el rival, la part que fora del cos, i ho ha aconseguit les dues vegades, i en esta ha vist bé el 8. Sí. Reclamaven un poc d'acompanyament en aquesta finta llarga que ha fet Joaquín, però l'àrbit no ha considerat que hi haguera cap infracció. Borja Bueno, posant en problemes a la recepció, visitant de nou, Quique Mateu, que torna a salvar amb el peu. Combinació ràpida en el mig de la xarxa de l'equip gallec, 7-6. No se despega, l'MB, a pesar de les seues errades en el servici, està mantinguent aquesta ombra allargada en el marcador i no renuncia a res. Ha tocat ara el sostre, no exactament el sostre, però... Qualsevol element, aquest element està fora del terreny de xoc, ja el reglament no t'exigeix que estigui a 7-25, però quan la pilota l'han recuperada fora del terreny de xoc, ha tocat i és falta igualment. Aquí Marzano. Diego Balín se l'en va altíssima. Ha baixat demanant tocada, però ha passat molt alt per damunt del bloqueig. Era evident que no. Va esperar Joaquín Marzano a veure cap on... Ara està molt bé Quique Mateu. I esta vegada en les mans. Sí. L'altra vegada... Llàstima. Perquè era bona la defensa, però se li ha anat el sostre. Llàstima, la gent reconeix la defensa de Quique a pesar de que ha tocat el sostre i no s'ha pogut continuar jugant, però la primera ha sigut molt bona. La rematada també havia sigut bona, Potentíssima. Exacte, és bona en funció de com li venia. Era un atac molt complicat i ell la... Combinació ràpida ara entre Quique Mateu i Rubén Martínez. I Rubén li demana una miqueta més de centímetres en les col·locacions a Quique per a tratar d'atacar amb més comoditat. Se'n van de 3 els locals, 10-7. Adrián Pastor. Sense problemes per a muntar l'atac l'equip visitant. Quique Mateu buscant el Sergio Sauco. Se li anà fora. Llàstima de llançar fora. Tornen a ficar-se a 2 punts. Estan aguantant una miqueta més prou del marcador tot aquest segon set. Ha entrat Olivera a la xarxa, el bloqueig... Sergio Sauco contra el bloqueig, no poder tindre aquesta rematada per 4, 11-8. Sí, ahir ha buscat les mans de Diego Ballín, sabia que ho tenia Olivera en la diagonal, ha buscat la línia tratant d'aprofitar la diferència de centímetres entre els dos i la veritat és que li ha eixit bé. Sauco se li va fora. Clarament fora, 11-9, no aconseguís posar distància en el marcador el Xàtiva Voleibol. Disputat també este segon set, ara la recepció no ha sigut gens bona. Guillermo Marcos. És que Rubén
no recibís, ese valor tenia que haver-ho recibit Sergi Sauco, ell li ha pillat així per a buscar la carrera per rematar i ha tropezat pràcticament, més que rematar ha tropezat en la pilota. Rapidísima la defensa de Carlos Acedo. Everton Oliveira per 3, la passa només. Li paren bé la finta. Borja Bueno ara, sensacional. És de 4. Estupenda la defensa de Carlos Acedo, que és realment el que ha propiciat la recuperació i que la col·locació pugui anar molt còmoda, a pesar de que estava claríssim que no podien jugar en el central perquè si no tenia que xafar a Carlos. 12-10. Rubén Martínez des del cantonet. Molt bo, molt bo. Excés de vista, sobretot del lliure d'Álvaro Bustos, que és el que ha cantat fora. Ha entrat quasi 2 pams dins. 13-10. És una trajectòria que fa la diagonal, trau des de darrere de la zona 5 cap a zona 1, el valor vola molts més metres i la percepció que tenen és que aquest valor tan llarg pot anar fora. Si ha anat ara també fora, no ha tocat ningú de l'equip de Xàtiva, que se col·loca 14-10 i provoca el primer temps mort en este segon set de l'equip gallec. 14-10 i de moment els resultats de la resta de la jornada que li són favorables a l'equip de Xàtiva. Està perdent el Llars Mundet a Badajoz 2-0. També el Club Vigo Voleibol està perdent a casa contra el Playas del Médano 1-2 i el Leganés també està perdent contra el Náutico Boiro Voleibol. És a dir, els rivals directes només està guanyant el Xàtiva Voleibol. El Xàtiva, sí, des que estan participant en la lluita per la permanència, de moment l'únic resultat favorable és el d'este pavelló, el de Xàtiva, i esperem que la jornada pugui acabar així i que en estes, el que comentàvem al principi, que en aquestes 2 pròximes setmanes ja la tranquil·litat reine en l'equip setavense. Bueno, la tradicional errada del saque després d'un temps mort. Això està psicològicament estudiat. Guillermo Marcos. Traurà per part de l'MB de Lugo. I tot i que ho ha fet... Que torna l'errada. Se li ha anat fora. Sí. Una i una altra. Moltíssimes errades. Sí, però el que comentàvem és que la errada de l'equip de Xàtiva està aconseguint una recepció una miqueta més complicada. És un saque que, bueno, que no és que siga contundent, no són punts directes, però sí que... Gran ara Adrián Pastor. Vull comentar com Oliveira s'havia passat a zona 4 pensant que Adrià podria jugar contra el bloqueig baixer que tenia Oliveira i suposa que és que Adrià ho ha vist i ha buscat clarament la diagonal i ha sigut al piso, però en totes les de la lei. Està tornant a traure molt bé Quique Mateu, com en el primer set. 7-11 per al Xàtiva Voleibol. Borja Bueno contra el bloqueig. Ara bona la rematada de Carlos, se li va tocar la vareta. Ixe valor. Ha sigut bona la rematada de Carlos López. Sí, una bona jugada que llàstima se n'ha anat massa alt perquè Adrià poguera intentar pelear-la. 16-12, Everton d'Oliveira, saque massa suau, sense arriscar pràcticament gens. Víctor Jumilla per a Carlos López, ara ve en el bloqueig l'equip de Xàtiva, molt atent. Diego Balín sense problemes per de Xàtiva. I ahí està la xarxa Joaquín Marzano. Espectacular, perquè la defensa no era fàcil, era un valor, no era molt complicat, però no era fàcil. La pilota se li ha quedat al col·locador en un terreny molt complicat. En toc lateral l'ha pogut treure i a més ha jugat un primer temps. O sigui que la jugada ha sigut molt bona. Entra Adrià, entra el juvenil Adrià García per Sergi Sauco, és un canvi habitual de l'equip setavense. Sergi és més veterà, és un jugador que coneix més al grup, a la categoria no perquè és nova, però sí que este nivell de vòlei el té més controlat.
Adri és un jugador més jove però més poderós, té un físic interessant, té unes condicions físiques molt bones i també és un jugador molt equilibrat a pesar de la seva edat. Entonces, se complementen prou bé. Acaben de veure un dels millors punts del partit. Ha detingut 2 vegades Joaquín Marzano, però la tercera ja ha pillat un poc el bloqueig de Xàtiva descol·locat i Víctor Jumilla sentenciat. Mala la recepció, Carlos Acedo, passen els valors de Xàtiva, Bandejar buscant a Diego Balín, bon el bloqueig d'Adrià García. Sí, en un 1 contra 1 i ara no. Ara no. Retalla diferència en el marcador l'equip gallec 17-14. Ha hagut pau de descontrol, lliure, Carlos havia tingut que defensar en acrobàcia i tot el món esperava que encara fera una altra vegada la segon toc. I ara de nou Adrián Pastor, pràcticament sense oposició, i això n'hi ha que apuntar-li a Quique Mateu. A Quique Mateu, que ha canviat l'orientació del xoc totalment, tot el bloqueig estava pràcticament prestant l'atenció cap a l'atac de la zona 4, en primer o en segon temps hi ha hagut un canvi brutal i este Pastor s'ha quedat pràcticament sol. Bona la defensa de Joaquín Marzano, munten de nou l'atac ràpid dels gallecs, algú va tocar la xarxa, clarament, també perquè encara es mou, i ara el bloqueig que se n'anava fora va intentar posar la mà a Adrià García i li ha tocat el baló. S'ha arrepentit, s'ha donat compte, ha sigut un acte de reflexe i ja arriba estat. 10-15. De moment sempre per davant l'equip de Xàtiva. Els gallecs que no s'han posat en cap ocasió per davant del marcador. I ara 19-15. Anem a veure, des de que ha entrat Adri està encarregant molt la recepció sobre ell. Saben que és un jugador que, sobretot quan està davant, li costa recibir i preparar-se per entrar a atacar. Esperem que pugui aguantar aquesta pressió i que pugui continuar jugant en normalitat. Acedo buscant Adrià Pastor des de darrere de la línia de 3. Sí. Molt bé ja la pilota que li ha caigut aquí, que ha buscat perfectament el lliure i a més en zona de zaguero perquè pugui col·locar de dits. I a partir d'ahí lo de més ha eixit molt fluid. 20-15, segon temps mort, per intentar tallar i reduir esta bretxa en el marcador. Esta bretxa és important ja, pràcticament el que comentem quan arribem a este tram, no? En 5 punts molt mal tenen que rodar les coses perquè l'intercanvi que normalment favoreix el que és el K1, el que és la primera jugada d'atac, no acabe permitint que l'equip local s'imposi. A més, la sensació que donen els jugadors de l'MB és un pau de braços caiguts, no els vegem, és que aquesta jugada han anat a ajudar-la, però en les seves expressions, el llenguatge corporal, no? El llenguatge corporal no acaben d'estar en la mateixa tensió que tenien en el primer set. És un equip molt jove també, canvi en l'equip de Xàtiva, Sergio Vallet. Sí, és un jugador, va a jugar de central, no és... La errada ara en la recepció dels gallecs. Ha sigut un saque tàctic, està traient sobre la zona de la penetració, del canvi del jugador, sap que ahí va a tirar-se un jugador cap arrere, va haver un canvi, ho estan traient ahí, però així tot ha sigut clamorosa l'errada. Se li va el bloqueig ara a Adrià García i a Sergio Vallet. Entra Miguel Sánchez. Sí, és el doble canvi, entra Miguel per Quique en la zona davantera i Fran per Adri en la zona zaguera. Recupera l'equip de Xàtiva, tres atacants en la xarxa, tres atacants alts i bueno, manté a Sergio Vallet, que jo crec que és un homenatge al treball que fa Sergio el dia a dia. És un jugador de club que està entregant-se, està sempre oferint-se, disposat, i ell sap que
té mal contar en minuts i en tantos en esta categoria. Entonces crec que és un reconeixement merescut el que en estos moments puguen contar en jugar en Sergio Vallet. Miguel Sánchez. Balín que la pasa. Fran para Miguel. Yo diría que la rematalla se n'havia anat contra la xarxa. Sí, jo crec que no l'havia tocat el bloqueig. Jo crec que no s'ha pogut controlar per haver xulat 4 tocs. Se li ha quedat... Miguel és un jugador que és molt alt, però és lento. Miguel necessita una bola més alta. No li pot jugar tan ràpid com a... Podem esperar la recepció del Xàtiva Voleibol. Diego Balín se li va una i altra vegada. És que és un equip que fa massa errades no forçades. Clar, és que les diferències venen per ahí. Estan entre les errades d'atac, que no són tantes, però les errades del servici és que segur que 8 punts els han regalat sense... Perquè en aquesta situació tenia a Sergio Vallet, que és el pitjor bloqueig que pot tindre Xàtiva, el tenia davant. No tens que complicar-te la vida buscant altra opció d'atac. Ara igual, aquesta segona errada se li ha anat per un pal, però bueno, una errada sobre una situació de bloqueig. Home, Sergio bloquea, no és que no vaig a bloquejar, però no té els centímetres que té Rubén o que té Joaquín Marzano. 24-17. Estem davant del que pot ser l'últim punt este segon set. Traurà... Se li va... A Adri se li ha anat el saque fora. De juvenil a juvenil. Se li ha anat a Adrián García. Bueno, este també podria ser l'últim. Diego Balín, la recepció curta. I ara bon el bloqueig d'Everton Oliveira. 24-19, resistís l'equip de Lugo. Jo crec que també Borja s'ha recreat, no ha buscat, no ha treballat aquest punt. Miguel Sánchez, salva bé Álvaro Bustos, Carlos López per a Guillermo Marcos toca el bloqueig. Estaven reclamant, no sé exactament què li estaven reclamant al segon àrbit, suposo que serà una red, sí, està ara el capità parlant d'ell. 24-20. Reviscola un poc en el marcador l'equip gallec. Tercera bola de set. Que salven. Ferrer, ara sí. Per a Borja Bueno, que remata d'aquesta forma el segon set, 25-20, en 21 minuts i mig. Sí, i a més, amb molta comoditat, l'equip de Xàtiva, que a més li ha donat minuts a jugadors poc habituals. Ha estat bé que Miguel poguera jugar, no sols en el doble canvi, sinó que s'haguera pogut quedar un poquet més. Jo crec que el premi a Sergi per la seva dedicació a l'equip és un moment bo, és una oportunitat que ha tingut Pedro Avia per a donar-li-la i realment estan regalant molts punts. Jo pense que no baixarà de 8 errades no forçades les que ha tingut l'MB i en aquestes condicions li deixa amb molta comoditat a l'equip setavense per intentar anotar-se el tercer set. Si no controlen aquestes errades, la tònica continuarà sent així i difícilment podrem veure una remuntada. L'equip de Xàtiva, que ja coneix un nou marcador, el del seu rival de la pròxima setmana, que ha perdut 3-0 contra el Llars Mundet, contra Hotel Río Carnaval de Badajoz, 25-20, 25-23 i 25-18, el que encara fa les distàncies en el marcador, perdó, en la classificació, majors. Sí, són
són resultats que no et podem dir que siguin sorpreses, però que és important que se consoliden així perquè de veres la lluita per la permanència es produïsca entre els equips de la lluita per la permanència. Hi ha un equip que pràcticament que ja baixa, que és l'MB, que tenim avui. Hauria de ser un miracle. Sí. Perquè si només ha guanyat 2 sets en tot el campionat, no ha puntuat. No ha puntuat encara en tot el campionat. Avui porten 2-0, el partit lògicament no està acabat, queda un set, queda encara molt de recorregut, el vòlei no n'hi ha que donar res per perdut ni per guanyar fins a l'últim punt de l'últim set. L'estadística ens diu que quan guanyes un set, quan els 3-1 se solen produir precisament en estos moments, en partits de molta comoditat per a un dels dos equips, se relaxa totalment l'equip que venia guanyant i això propicia que l'equip rival se'n vinga amunt i encara el partit està viu, evidentment, però dit això, jo crec que l'MB ho té supercomplicat per a mantenir la categoria. A partir d'ahí, Jacques Mundet és el següent candidat, està situat en 8 punts. Els seus desplaçaments són prou fluixos, no han aconseguit pràcticament puntuar en cap desplaçament llevat el de l'MB i a priori és l'equip que té més possibilitats d'ocupar aquesta segona plaça, però fins que no tinguis la diferència matemàtica en aquest rival, la veritat és que sempre tens la incertidumbre i el calendari ha donat intercanvis de partits entre els equips que peleem per la permanència en aquesta primera part de la Lliga. Les últimes partits de Lliga n'hi ha equips que ja es comencen a no jugar-se res, sempre es pot donar algun partit de resultat no previsible i ahir és on no hauríem esperar a tindre cap incertidumbre i n'hi ha que treballar-se els punts d'este primer tram, de la segona volta de la Lliga. Bueno, per primera vegada en el partit s'ha posat per davant en el marcador de l'equip visitant. Sí, 2 punts. És el que comentaven. L'alineació que ha tret Xàtiva ja denota certa confiança. Ha seguit en Adri, que no és que ha jugat molts partits de titular, no és que siga un dels no habituals, més bé tot el contrari, però ha decidit mantenir a Adrián de titular i a Fran al col·locador, donar-li descans a Quique. I això no és perquè Fran o Adri siguin millor o pitjors, genera també com una certa excés de confiança en els seus companys. Si l'entrenador diu que pot jugar Fran i no comptem en Quique, que és el titular habitualment, com que tot el món es comença a relaxar-se i aquesta falta de respecte, entre cometes, fa que moltes vegades l'equip contrari se pugui créixer i canviar el signe del marcador d'una manera a priori poc previsible. Agafa bona ratxa, ara s'ha crescut un poc l'MB de Lugo, 5-2, mentre el Club Voleibol Leganés ha finalitzat amb el seu partit i ha perdut 3-0 contra el Náutico Boro Voleibol. I el Club Vigo Voleibol ha igualat el partit a 2 sets, jugant a casa contra el Playas del Médano. I per tant, com a mínim puntuarà. Exacte, de moment puntuarà. 6-2. 6-2, molt avantatge i realment no justifica l'alineació que ha fet Pedro. Ja t'he dit que és més psicològic perquè Fran és un bon col·locador, Adri és un jugador des que tenen molts minuts. Quina errada ara. Estaven tots esperant que el lliuren. Normalment en aquests valors que no arriba el col·locador, el lliure té la responsabilitat, però ara no estava en el camp. 6-3 per als visitants. Adrià García, bandeja al buscar a Berton Oliveira, sense problemes.
des de la zona central de la xarxa. Sí, Oliveira cada vegada que pot atacar, a més gira molt bé cap a la zona 1 i és difícil, la veritat és que és un atac complicat de parar. Mantenen els 4 punts d'avantatge els visitants. Fran Ferrer per a Borja Bueno, pel mig del bloqueig, aprofitant els centímetres, els menys del col·locador, de Mandejar. Sí. Va veure el servici de Rubén Martínez. Va a la xarxa. És que són ja 4 punts, ja el set va avançant, no s'aprecien signos de recuperació. 4-8, traurà Guillermo Marcos i de nou se li'n va. Jugador que no ha tret bé cap dels punts importants. Amb la pressió mos ha regalat tots els servicis. Mala recepció. Ha tocat el sostre, sí. Ha tocat clarament. Ha tocat clarament. Que protesten els visitants, però ha tocat clarament el sostre. 6-8. Retallen a 2. L'àrbitre Antonio Martínez Obón, que li demana calma a Diego Balín perquè ho hem vist tots, excepte ells. Demana disculpes, l'àrbitre l'haurà amonestat verbalment, li haurà demanat i l'haurà avisat que la pròxima tindrà la corresponent sanció. Se'n va ara Fran Ferrer. És que portem l'errada de Rubén, l'errada de Fran ara. Realment estiguem passejant-nos, estiguem esperant les 8 errades del rival, que de moment no han arribat encara. Està més encertat i més dins del joc, tot i que la rematada d'Adrián Pastor ha sigut excel·lent, buscant ahí la zona 5. Sí, anem a veure si se poden defensar un parell de valors que puguen apropar una altra vegada al rival, a l'MB, i poder lluitar de veres en comoditat per este 3-0. Mandejar. Però una altra errada. És que crida l'atenció, perquè és un atac sobre una col·locació molt complicada, és un jugador que no té molts centímetres i que el mal que puga fer per el risc que ha agafat al pegar-li així a la pilota el balanç no és comprensible. Se li'n va ara, es lamenta Carlos López perquè el baló ha anat per damunt de la cinta i podia haver caigut dins, però se n'anava fora. Sí. S'ha passejat pràcticament els 9 metres de la xarxa en una posició d'equilibri poc habitual. Igual el partit l'equip local, 9-9, amb possibilitat de posar-se per davant en el marcador. Borja Bueno. Bona. Ha fet ahir, ha enganyat el seu company Carlos López. Entre que s'ha amagat, l'ha deixat passar, se li ha vingut amunt a Alejandro Pérez. 10-9. És un equip molt jove també, l'MB, s'ha de dir. Un equip jove. Sí, és un equip jove que són jugadors poc habituals en aquesta categoria, no és com l'equip del Palencia, que són joves però porten ja un parell de temporades jugant la categoria. Molts d'aquests jugadors s'acaben d'incorporar a l'equip de Superliga en aquesta temporada. Evidentment, això és un peatge que n'hi ha que pagar. Temps mort després de posar-se per darrere el marcador 11-9 i desaprofitar aquest avantatge que tenia l'equip de Lugo. 4 punts ha tingut d'avantatge i sí que és de veres que hi ha hagut una miqueta recuperació de l'equip local, però fonamentalment estan sent les errades de l'MB les que condicionen el minut a minut del partit. Tornen a recuperar el domini en el marcador els locals. A veurem si aconseguís Diego Taboada de tindre esta ratxa de l'equip de Xàtiva. Borja Bueno de nou al saque.
Baló que buscava la línia per fer dubtar a Carlos López. Fran Ferrer, combinació ràpida, Joaquín Marzano, salva ara bé la defensa gallega. Fran Ferrer per Adrián, contra el bloqueig, no s'han entès ara bé. S'enfada Carlos López, se l'ha vingut amb un Víctor, humilla, però clar. Era la inèrcia, era lo normal. La clau ha estat la defensa de l'equip local, que ha fet una extraordinària defensa i ha permès fer un atac, no amb molta contundència, però sí sobre una situació ja de desconfiguració de les estructures de defensa. 12-9, continua traient Borja Bueno. Dejar contra el pie de Carlos Acedo, Víctor Jomilla. Carlos li ha pegat la pilota, li ha pegat perquè estava ben col·locat, o sea, no és una casualitat, però no ha pogut controlar en absolut aquest contundent atac. Ara ha estat ahí atentíssim el bloqueig, Víctor Jomilla ha descol·locat un poc a l'equip de Xàtiva, torna a estretir-se el marcador. Li demana Pedro tranquil·litat a Fran perquè ha jugat esta bola a 4, ha quedat molt baixeta, després ha tingut una situació de descontrol que normalment la juguen en una palla, en un zaguero, i demana això, tens problemes, saps que Adri és un segur, juga per sonador, li dones la pilota al Teta i no te compliquis la vida. Pedro està parlant amb ell, està demanant-li tranquil·litat, ell li contesta que sí. Anem a veure. Joaquín Marzano, bandeja buscant a Diego Balín, va ara el bloqueig. Molt bé, Adrià, perquè ha bloquejat a soles. Rubén arribava tard i ha sigut Adri el que ha invadit perfectament el camp contrari, tallant-li l'angle d'atac. Anem a veure el saque de Joaquín, que no és la seva millor arma. Bueno, però cumplidor. Sí, cumplidor. Ara la combinació rapidíssima pel mig de la xarxa de l'equip gallec. Se posa 2 punts en el marcador, 14-12. Sí, però tenim en aquests moments encara 3 atacants en la davantera. Molt bé la recepció de Ditch, ahí impossible agarrar ahí dalt a Rubén. S'ha suspès en l'aire Rubén Martínez. Quan li queda la col·locació a aquesta altura, jo crec que en aquesta categoria n'hi ha poques bloquejadors que puguen arribar-li. El problema és que li queden moltes vegades justetes i va tirant de recursos. Dejar buscant a Diego Balín contra el bloqueig, Fran Ferrer. Recurs del col·locador. Sí, recurs, i a més d'aquestes pilotes que els deixen a gust, no? Perquè el col·locador que no pot atacar, que no pot fer el punt de final, li agrada. No n'hi ha col·locador que no pugui disfrutar d'una piloteta d'aixes cada vegada que s'ha decidit atacar el baló. 16-12. Rubén se lamenta, Rubén. Toca la xarxa, Rubén. A 3. Llàstima perquè la segona línia havia controlat perfectament aquest atac. Demana les indicacions de l'entrenador. Li ha demanat que traguera sobre la zona 5, però aquí sí, a la zona 5, a Adri. Contra el bloqueig, alça el baló Víctor Jomilla, bandeja per a Villar, que acaba d'entrar. Sí, ha tocat Fran en el bloqueig. Ha sigut molt habilidós, Sabia que tenia tot el bloqueig perquè la pilota venia de darrere, l'equip de Xàtiva sabia que sols podia col·locar-li a ell. 16-14. Borja Bueno, bona la recepció. Des de darrere de la línia de 3. Falta, ha xafat clarament. Xafat? Sí. Xafat clarament. Doncs a un punt es col·loquen. Torna a col·locar-se a un punt. I torna Quique Mateu i Miguel Sánchez. Sí. Se'n va ara fem el Pastor. doble canvi, col·locarà aquí que les 3 rotacions almenys les 3 rotacions de Saguer, després ja veurem si
decidissin deixar-lo en el xoc o què, però anem a veure si Miguel pot aportar treball en la xarxa en els seus centímetres. Ahí ha atacat bé el baló Adrián Pastor. Jo crec que se poden eixir ja els demés en recepció, perquè està clar que va a recibir Adrià tots els valors que queden d'ací al final del partit. 17-15, anima la grada. Bon saque. Álvaro Bustos. Ha estat bé ara el bloqueig de Miguel Sánchez i Rubén Martínez. Miguel Sánchez sense problemes per a muntar l'atac. L'equip de Xàtiva se li havia quedat un poc darrere Rubén Martínez. Atent Quique Mateu, Carlos Acedo col·locant per a Borja Bueno. Ara ha estat bé Álvaro Bustos. Bona defensa de l'equip gallec i bon punt. Diego Balín per a posar el 17-16 en el marcador. Tornarà Sergio Sauco. Persona 2, una línia molt bona, tenia dificultats i ara obliga a que Sauco torna a entrar, més per la recepció, perquè realment Adri estava fent-ho bé, però estava enfocalitzant-ho tot. Borja Bueno ara bé, la diagonal. Sí, torna a aconseguir els 2 punts d'avantatge, Rubén se'n va a treure. Esperem que ara no tinga l'errada de la rotació anterior i puga anotar algun punt en este servici. Rubén Martínez. Bona. Buscant-se a la 5. Molt bona. Dificultant l'atac de l'equip visitant. Quique Mateu, Miguel Sánchez contra el bloqueig. Mandejar. Carlos López se'n va clarament. Però era Villar. Buscava una altra vegada les mans del bloqueig. Miguel ho ha vist molt clar i directament no ha pujat en aquesta ocasió i no ha ferit l'opció del bloqueig. 19-16, mentre hi ha notícies a Vigo, ha capgirat el marcador l'equip local i finalment s'ha imposat per 3-2 al Playas del Médano. Importantíssims punts per a l'equip de Vigo, sí, perquè, bueno, primera per com has començat el partit i segona perquè són punts en els que a priori no comptava l'equip de Vigo en la seva lluita personal. Són 2 puntets, no? Sí, són 2 punts que li venen molt bé, molt bé. Per a separar-se del Club Vòlei Leganés. Exacte, ja li marquen una diferència ahí en el Leganés i l'apropen un poc a l'equip de Xàtiva. Valentíssima recepció, però encara ha solucionat la situació l'equip de Lugo. Sí, continuen ahí els 2 puntets, no acaba d'obrir-se bretxa directament en el marcador. 19-17. Traurà Alejandro Pérez. Quique Mateu buscant a Miguel Sánchez. Pràcticament sense oposició, perquè no sé on estava Everton Oliveira. No, a més, com Miguel és un atacant poc habitual, pues tampoc estava, l'equip contrari no estava molt pendent en el bloqueig i ha atacat en molta comoditat. Ara desfà el doble canvi, torna Fran a jugar en la part de darrere del camp i torna Adrià Pastor a ser el zurdo d'oro d'aquest equip. 20 per 17. Francisco Ferrer, Álvaro Bustos en la recepció, Mandejar per a Everton Oliveira. Bueno, n'hi ha que dir que si no m'ha descomptat, l'equip de Xàtiva sols li queda un canvi. No pot agotat, ha fet els 4 canvis que composen els dos dobles canvis, més el canvi de Sauco per Adrià. Ara mateix sols podria fer un canvi que n'està sent. De nou, la tònica general de l'equip de Lugo, una errada en el saque. Sí, és que cada vegada que han estat per davant, que s'han ficat propet en el marcador, ha sigut
l'equip de Lugo, el propi que ha propiciat la seva frenada. 21-18. Francisco Ferrer per a Adrià Pastor, inapel·lable. Inapel·lable, Adrià. A més, una col·locació en la que Fran s'ha recreat, inclús una miqueta massa de lo que és habitual en el pase a dos. Va Alejandro Pérez i torna a entrar Guillermo Marcos per part de l'MB de Lugo. Segueix també la seva bona ratxa de saques durant tot aquest encontre Borja Bueno. Sí, me retrau directament. Ara sí, ha estat ràpid Víctor Jumilla. Ràpid i ha canviat molt bé. El moviment del muscle ha sigut molt correcte cap a l'exterior, eludint totalment el bloqueig de Joaquín. 22-19. Trau el col·locador de l'equip visitant. Sergio Sauco, toca el sostre, punt per als de Xàtiva, 23-19. Bé, ara ja sí que crec que pràcticament agota l'últim canvi per a donar-li el minutet de glòria a Sergio Vallet. Se'n va Joaquín Marzano. Traurà Sergio Vallet. El segon àrbit li avisa a Pedro de la sabenta de que estan agotats tots els canvis d'este set. Bueno. Llàstima. (23-20). Va veure si ara en l'intercanvi Xàtiva és capaç de... Carlos López, des del centre de la zona de saque. El Salvador Diego Balín, Guillermo Marcos. Ara sí, 23-21. No donen res per perdut els gallecs. Sí, tornen a ficar-se a 2 punts en el marcador. Jo també crec que l'equip de Xàtiva està més esperant a que erren els gallecs que acabar el punt, i això és molt perillós. Torna a traure Carlos López sense problemes per a la sessió és Sauco. bona. Contra el bloqueig Adrià Pastor. Ha aconseguit passar. Hi ha hagut una xarxa clarament. I ara és bona. Rubén Martínez. 24-21. I anem al que pot ser l'últim punt del partit. Sí, estaven reclamant-la i la veritat és que el baló ha fet un estrany i tot apuntava que havia pogut tocar la vareta en la seva trajectòria, però el Toni Martínez, el primer col·legiat que està damunt, no ha pitat res ni ha dubtat en cap moment. Salva l'equip gallec. Este últim punt, el primer punt de partit. Sí, l'ha salvat, a més, en una jugada poc convencional. Sí, perquè la recepció ha sigut molt dolenta. Molt dolenta, la col·locació tal, i encara se li queda penjar i el zaguero l'ataca, i la veritat és que la defensa de Xàtiva estava abandonada totalment. Juan Ferrer buscant a Sauco, salva aquest baló Mandejar, un nou atac de l'equip de Xàtiva, i ara sí, Adrià Pastor acaba el partit amb este punt. Deures complits. Jo crec que el millor d'aquest partit és el resultat i que l'equip de Xàtiva ha guanyat el partit en comoditat, que jugadors poc habituals i que estan lluitant i entrenant-se, oferint-se sempre en els seus companys, en els seus entrenadors, han pogut disfrutar de minuts que no han sigut per cobrir un hueco, per un canvi tàctic, sinó que han pogut jugar un poc, i jo crec que és molt important, i sobretot els 3 punts que ja pràcticament afonen a l'MB i que li donen el matalap més ample a l'equip de Xàtiva en la seva lluita per la permanència. 25-18 en 23 minuts, 25-20 en 21 i mig i 25-22 en 22 minuts. 3-0 ha guanyat l'equip de Xàtiva. Maria Ángeles, moltíssimes gràcies pels teus encertadíssims comentaris. José Luis, moltes gràcies a tu per estar així amb nosaltres passant esta vesprada, i gràcies a la gent de Xàtiva que ens acompanya avui en el pavelló. Molt bé, moltíssimes gràcies a vostès per la seva atenció. Fins el pròxim partit des del pavelló municipal de voleibol de Xàtiva.
Això ha sigut tot, gràcies.